L'Ajuntament de Roquetes va aprovar en el ple extraordinari el pressupost de gairebé 7 milions d'euros, que representa un 0,83% més que l'any 2021. Aquests pressupostos aposten per la reactivació econòmica i l'atenció social com un dels grans eixos del pressupost, juntament amb la tradició i la cultura que han patit molt en els últims 2 anys de pandèmia. L'elaboració del pressupost del 2022 s'ha vist condicionada, com no, a part de la falta de finançament municipal, que sempre reclamem quan parlem de temes econòmics, per l'afectació de la crisi sanitària i econòmica que ha portat la Covid-19. Els comptes en matèria de política social representen un augment d'un 15% del pressupost, on també es doblen les partides pressupostàries de foment d'activitats econòmiques, per tal de donar suport al comerç, pimes i autònoms amb l'objectiu d'ajudar-los a revertir la crisi provocada per la pandèmia de la Covid-19. Que estos pressupostos superen en poca quantitat en lo de l'any que ve, però en tot aquell romanent de l'estalvi que s'ha produït de l'any 2021, estic convençut que podrem dur obres que canviaran unes zones del paisatge urbà de la nostra població i que crearan riquesa i benefici per al conjunt de la ciutadania. El pressupost ha tirat endavant amb els vots favorables d'Esquerra Republicana, Movem Roquetes i del regidor no escrit, i en els vots en contra de Junts per Roquetes i el PSC, per seguir avançant en la construcció d'una ciutat atractiva, verda, dinàmica i referent al conjunt de les Terres de l'Ebre.